Vaticà. En el Vaticà... Em vols portar al Vaticà tota la... No, és que ens hi hem quedat abans de fer aquest incís jo amb la pluja. Estic veient que avui, durant tot avui, només fa que ploure, no? Perquè vostè, després de no voler signar el document que li van fer signar el cardenal Ratzinger i el Gantin, vostè pensava que no podria veure el papa al final, no? I clar, vostè va demanar veure'l amb ell personalment i jo crec que per això hi va anar, perquè si no, no hi hagués anat. I finalment va veure el papa. I què li va dir? Vostè amb ell i ell a vostè. Va parlar, no sé si van ser uns 12, 15 minuts, i va dir, jo prego cada dia per vostè, i estem units, podem tenir discrepància, va dir, no solament amb el papa, sinó també amb els col·laboradors del papa. No era hora d'entrar en discussions, no? El papa és el papa, els col·laboradors del papa són els col·laboradors, clar. Es pot fer distinció, oi? I vam parlar una mica de la situació, de la regió i tal. Ell tenia un munt de papers, que era el dossier del capítol, com dius tu, no? I com va acabar tot, s'havia posat dret, mostrava un mapa, s'asseu i diu, perquè vegi que no sou cap fera. I va dir, no ho he pensat mai. Però, amb tot respecte i amb una mica de bon humor també, quan vaig sortir jo deia, però el pobre és una gàbia. Mira, el Vaticà és necessari, però d'una altra manera. El papa ha de tenir la seva cúria, ha de tenir els seus assessors, clar, com a bisbe de Roma i papa de l'Església Catòlica. Però si ara té 2.000 funcionaris del Vaticà, no sé si farà fa, amb 150 n'hi hauria prou. Donar llibertat i autonomia a les conferències episcopals, a les esglésies particulars, canviant el sistema de les nunciatures. Ara mateix el problema, per exemple, el Pinochet, oi? El cardenal va ser nunci a Xile, a més anticomunista. On comença la diplomàcia, on comença l'evangeli. Difícil. Jo voldria que el papa no fos cap d'estat. I voldria que el Vaticà no fos estat. I no perdríem res i guanyaríem molt, molt, molt. En testimoni, en llibertat, en ecumenisme, en macroecumenisme. Vostè surt del Vaticà, torna al Brasil i el castiguen. No, el castiguen no. No, perquè continuo fent no el que em ve bé, no, sinó el que em sembla que he de fer. I he tornat al Vaticà i ens vam trobar amb el papa, vam menjar junts i vam fer brometa. Jo el respecto molt el papa. I penso que és un home heroic, fidelíssim, conseqüent. Quan anava a Cuba, em van preguntar els periodistes brasilers què pensa del viatge del papa a Cuba. Va dir, mira, serà la trobada de dos vells tossuts, el papa i Fidel, cadascú la seva, oi? El papa és un home d'una gran coherència, d'una gran fidelitat, però té una teologia, té una visió i té un cercle. De vegades dic jo, parlant ben casolanament, oi? Que tots somiem una igreja ben bonica, com la somiava Jesús. Que per refer tot això, tot aquest tinglado que dirien els castellans, el papa no hauria d'entrar al Vaticà. Que el fessin papa, dir, esperem uns mesos, un any, el que fos necessari, consultem l'Església tot, consultem les esglésies germanes, fins i tot l'opinió pública, vosaltres periodistes, que sou bons impertinents, per dir la veritat, també, de vegades, si els amos us deixen, perquè no sempre els amos deixen. I veiem què s'hauria de canviar al Vaticà. Com es podria... El propi papa ha demanat últimament, en un document públic oficial, ha demanat que l'ajudem a reveure el ministeri de Pere. Jo estic fort de sentir, sobretot a luterans i a d'altres evangelis i protestants,
Si nosaltres no tenim cap inconvenient que hi hagi papa, però d'una altra manera. Vostè creu que el papa actual hagués fet el mateix que Pau VI si s'hagués trobat en la mateixa situació en què es va trobar vostè amb en Pau VI quan aquí al Brasil se'l va voler o se'l volia expulsar i el papa Pau VI va dir si toqueu Pere Casaldàliga és com si en toquéssiu a mi? Vostè creu que Joan Pau II diria exactament el mateix? Espera't que el papa sap defensar els bisbes. Ho ha demostrat. Quan toquen els bisbes, no sé si hauria dit exactament, però ho ha demostrat en molts casos. Som esperit de corps. Però ara ja no preocupa el Brasil ni la teologia de l'alliberament. El Vaticà es preocupa per unes altres coses. El Senat encara està preocupat amb la teologia de l'alliberament. Diu que ens estem reorganitzant pel segon mil·lenni. Gràcies a Déu. Però ja no són moda, ja no estan d'actualitat vostès. Tu creus? Pregunto, ja no hi ha enemic. Mira, tenim menys publicitat, però ja som dins. El mateix papa... Menys publicitat, però ja som dins. El papa fa teologia de l'alliberament, també. I no hi ha cap document avui, que l'últim document que acaba de sortir del Sínode d'Amèrica té molta cosa que dir, és teologia de l'alliberament. Esclar, perquè l'opció per les pobres és evangèlica. El fet que hi hagi participació del poble en les comunitats, en els moviments, això és evangèlic. La inculturació, això és un fruit de la mateixa encarnació. El que passa que, per un cantó, van voler sempre distingir entre una teologia de l'alliberament correcta i una altra que no era. A mi em fa molta gràcia i molta ràbia també. Tosseguts, no?, de que hi havia una teologia de l'alliberament que es fundava en el marxisme. No, mai ens hem fundat en el marxisme. Utilitzem categories marxistes, clar que sí. Qualsevol persona culta avui utilitza categories marxistes o utilitza categories freudianes. És cultura. Sempre que dic capital, treball, lluita de classe, ara no en diuen lluita de classe, diu conflicte, tant se me'n dona, diu com vulguis. Conflicte de classes, no? El papa ha repetit moltes vegades. Els rics cada vegada més rics i més pocs rics, a costa dels pobres cada vegada més pobres. Això és dialèctica, és marxisme. Veu com fa política? Veu com fa política? Esclar que en faig. El que passa que fa una política diferent. Jo dic sempre que hi ha la política de dreta i hi ha la política d'esquerra. Hi ha la política del mig, que sempre és de dreta. I n'hi ha manera de sortir-ne. A Espanya tothom diu que és de centre. Són de dretes, doncs. Perdoneu-me, espanyols, perdoneu, i espanyoles, no? Saps què deia Gustavo Gutiérrez? Deia que la tercera via era com els ratpenats, que no eren ni ocells ni rates. La tercera via. Ser de centre, moltes vegades, potser, perdoneu-me, moltes vegades pot ser una manera de rentar-se les mans. Abans et deia jo que crec en el socialisme, i crec, una mena de socialisme, i defineixo una plena convicció humana i de fe. Si no hi ha una mena de socialització de la terra del camp, de la terra de la ciutat, de la vivenda, de l'educació, de la salut, de la ciència i de la comunicació, no hi haurà democràcia enlloc del món. M'hi jugo cap. Madur el raïm, madura la paraula. És un vers que a vostè li agrada molt, d'Octavi Saltó, i ara que ja té 71 anys, raïm madur, i també madura la paraula. Aquelles pobres vinyes que em diuen que del Bages van treure totes les vinyes. Va ser un crim, això, Han de tornar les vinyes al Bages, i el blat, i les ovelles. Madura la paraula. Quina societat vol? La seva, l'utòpica, que vostè encara creu en l'utopia.
Una societat en què els drets humans de totes les persones, homes i dones, siguin plenament respectats. Una societat en què tots els pobles siguin pobles amb la mateixa dignitat i amb la mateixa autoritat pública. Una societat en què es respectin les alternatives, les alteritats. Si hi ha pobles indígenes, si hi ha món negre, Àfrica, per exemple, avui dia, Àfrica és una tragèdia. Jo penso que Àfrica és la màxima tragèdia potser que ha viscut la humanitat. I avui dia tu saps, desgraciadament. Una societat en què no hem de viure obsessionats pel sobreviure. Hi ha una pintada molt bonica, un país aquí d'Amèrica Llatina, que diu no queremos sobrevivir, queremos vivir. La màxima part de la humanitat avui sobreviu malament. Jo vull una societat humana. A mi m'agrada molt recordar sempre, i per mi és el màxim dogma. Déu és amor, Déu és pare mare, i la humanitat és la filla de Déu, la filla humana de Déu. A vegades, llegint aquest llibre de Francesc Escribano sobre la seva vida, escoltant-lo a vostè, tinc una certa impressió, la impressió que vostè té una certa devoció pel martiri. M'equivoco? És una herència. Jo he nascut, he crescut, s'ha fet la meva fe, la meva vocació, la meva pastoralis de màrtirs. No? El meu oncle màrtir, mossèn Lluís Pla i Rossell, germà de la mare, assassinat pels vermells. Aquí diuen que jo sóc descalç sobre la terra vermella, no? I és veritat. Ja en aquell temps. Després els màrtirs de Barbastre, jo seminarista de Barbastre, els màrtirs canadians, grans màrtirs, hi ha tot de màrtirs, amb tots els èxits que es puguin trobar en la revolució aquella, no? I en aquell franquisme, no? Però ells màrtirs. Després vinc a Amèrica Llatina i estic voltat de màrtirs per tot arreu. En moltes ocasions de jo ser màrtir també, i alguns que han mort per mi, el pare Joan Bosco, sobretot, no? A Riverón, Cascallera. I després, mira, potser una mica perquè soc poeta, potser, i una altra mica per les circumstàncies de vida que hem tingut, per la història que hem viscut. Nosaltres no vam tenir ni infància, no? 7, 8, 9, 10 anys, el primer màrtir, la primera sang màrtir que vaig veure va ser a Navàs, l'any 34 encara. El rector de Navàs, 3 quilòmetres de Balsareny, allà a la Cera, no?, la sang, aquella famosa petita pròleg, revolució, I aquí, ja ho veus, Amèrica Llatina tot, de Romero, nosaltres tenim aquí un poema meu, aquell de Romero. Venia de Roma, per cert, va plorar a Espanya, i va plorar al Salvador. I Joan Sobrino, el teòleg basc, salvadorenc, jesuïta, m'escriu una carta dient que li escrigui a Romero per conhortar-lo una mica. I quan jo rebo aquesta carta, Romero ja era màrtir. I em va sortir aquell poema, no? Sant Romero d'Amèrica, pastor i màrtir nostre. Que vostè en guarda una relíquia en aquella capella d'aquí al pati, que per cert algú li ha retret que tingui relíquies en una capella de no màrtirs. Va dir el cardenal Ratzinger, va dir, vosaltres feu molt fàcilment màrtirs, i va citar Romero, sí. Romero és nostre sant i màrtir. Sant Romero d'Amèrica, pastor i màrtir nostre. I ho és. Fixa't, és clar que nosaltres hem eixamplat la categoria martirial. Perquè abans es pensava que màrtir només era aquell que moria per un dogma de fe concret. Nosaltres creiem que és màrtir aquell que dona la vida pel regne de Déu. Màrtirs del rei Alma. I fins i tot ara l'Església està eixamplant oficialment una mica la visió. Com entén la mort, vostè? O com s'entén la mort aquí?
L'amor és l'últim gran detall de la vida, no? No es pot entendre l'amor si no s'entén la vida, no? Jo no entenc que es pugui separar l'amor de la vida. Ara, l'amor és, per mi, l'entrada definitiva a la vida. L'entrada a la vida plena. L'amor no existeix. Els morts no existeixen. Jo tinc un poema castellà que diu: esta es nuestra alternativa, vivos o resucitados. Perquè crec en la resurrecció dels morts, immediatament després de la mort. És una opinió teològica, no? No la compartiran tots els teòlegs ni tots els bisbes d'aquest món, però jo crec que immediatament després de la mort ressuscitem. I crec també que Déu és Pare, Mare, és amor, és misericòrdia. Crec, honestament, que Déu salva a tothom. Vostè és un gran defensor de les causes d'aquestes terres, i una de les causes d'aquestes terres és la causa dels indígenes. Els coneix molt bé. L'anell de l'aliança amb la causa indígena. Aquesta és la seva anell de bisbe. Sí. I té l'avantatge que, a més de ser indígena, és negre. De manera que pot ser simultàniament l'aliança amb la causa indígena i amb la causa negra. Vam fer la missa dos quilombos, que és la missa de la causa negra, i la missa de Terres Aimales, que és la missa de la causa indígena. Pregunta dels indígenes. Amb tot el respecte, és un gran provocador, vostè. N'he après dels periodistes. No n'he après dels periodistes, no. No n'he après dels periodistes. Com són els indígenes? Com viuen? Quin concepte tenen ells de la mort, de la vida, de la família, del pas del temps, de l'acumular, del ser? Saps què passa? Hem de començar dient que els indígenes no existeixen. Existeixen els Carajà, els Tapirapé, els Xavante, els Maia, els Tupí, els Guaraní, no? Perquè tu saps que la paraula índio va ser una paraula anivelladora que va negar les identitats, no? I amb el nom d'índio van decretar pràcticament la mort cultural i en molts llocs també la mort física de pobles sencers. Ara, fonamentalment, per sintetitzar una mica, els pobles indígenes són pobles vinculats amb la naturalesa. La terra és un hàbitat total. És un hàbitat de conreu, és un hàbitat cultural, és un hàbitat religiós, és un hàbitat de memòria històrica, és un hàbitat d'utopia del futur, per un cantó. Per un altre cantó, els indígenes, en termes generals, són comunitaris. El poble, la comunitat, el clan, per damunt del individualisme tan postmodern, per exemple. Per això la cultura, o pseudocultura postmoderna no tocaria amb la cultura indígena. I en tercer lloc, els pobles indígenes, tu preguntes com veuen passar el temps. Són el temps. No hi ha pressa, no? Quan vaig arribar aquí, una de les coses que em va cridar més l'atenció, no solament dels indígenes, com també dels camperols, aquesta falta de rellotge. Primera que no hi havia ni rellotge, no feien, deien, demà, que volia dir a la sortida del sol, a mig de matí, a la tarda, no? Fins i tot vaig escriure un poema en castellà que deia saber esperar sabiendo que el tiempo no existe ya. Ni el correo ni la prensa tienen caja forestal. El sol es de ayer, de siempre. La luna no és de fiar, etc. Ells viuen el temps, sent el temps. Són bastant evangèlics en aquest sentit. No? La paraula de Jesús, no us preocupeu pel dia de demà. Jo no vol dir que la caixa d'estalvis de Catalunya em cauria al damunt, oi? No, sé que s'ha d'estalviar. Però tenir un sentit més confiat. És clar que si ens deixem regir
pel capitalisme, pel lucre, per l'immediatisme, pel pragmatisme, no podem pensar en el dia de demà, hem de pensar en el dia d'avui, com més de pressa millor. No? A més que serien com 3 característiques fonamentals. I una quarta característica, els pobles indígenes són religiosos sempre. És curiós, aquí a Brasil hi va haver uns antropòlegs alemanys, els primers anys d'aquest segle, que van decretar, primer van decretar molt, els indígenes brasilers no tenen religió. Uns anys després els antropòlegs diuen tot és religiós en els indígenes. I ho és, tot és religiós. I vostè la primera cosa que fa no és explicar-los qui és el seu Déu, no? La primera cosa que fem, esclar, jo no vic habitualment en una aldea indígena, no? Però, per exemple, les germanetes de Jesús, el germà Carles de Foucault, no? Que tenim aquí a l'aldea de Tapirapé. Per cert, va ser la primera comunitat que varen fundar aquí a l'Amèrica Llatina. Elles van arribar, no sabien ni portuguès ni tapirapé. S'hi van quedar. Encara ara viuen com els indis. I jo, quan vaig a l'aldea, mengem a terra asseguts, tots en un sol plat. No? I elles, donen testimoni. Acompanyen la vida del poble. Però mira, un poble que era de 45 és de 500. Però no els ensenyen l'Evangeli? Viuen amb ells? Sí, els ensenyen amb la cara, amb les mans, amb el somriure, amb el cor. Després ven la paraula, vindrà. Jo sóc el primer que voldria que tot el món cregués en Jesucrist, se l'estimés, que jo me l'estimo molt. Ara fa poc, quan vaig ser club, precisament, em vaig trobar amb un germanet de Foucault, el germà Marcelo, que viu sol, una faveleta, una favela il·legal de Cuba, no? Pobre. I jo vaig dir, ens vam asseure en una capella petita, molt més petita que aquesta, i rònega. I vaig dir, Marcelo, no trobes molt sol? No sents? I em diu, Pere, m'estimo molt a Jesús. I bé, tranquils. Jo voldria que tothom se l'estimés a Jesús, que cregués en ell, però que se l'estimés. I estimar no s'imposa. Per defensar els pobres, per estar amb els pobres, s'ha de ser pobre? Sí. Si fa, no fa. Jo no soc pobre. Soc més o menys modest, però no soc pobre. Qui ha passat per una universitat, per un seminari, ja no és pobre. Però podem aproximar-nos més o menys. I podem trair les nostres classes i baixar de les estàtues i optar per les causes dels pobres, que no som a favor de la pobresa, no. Som a favor dels pobres, que és diferent. Som a favor de la dignitat, del menjar, del vestir, de l'estudiar, del fer vacances, del ser lliure dels pobres. Ara, per això hem de contestar la riquesa, el privilegi, l'acumulació, el lucre, l'egoisme, com dèiem abans. Vostè somia? Somio. I no solament somio truites, no. Somio el regne de Déu. I tinc molta esperança. Mira, això sí que us ho puc dir, us ho dic a vosaltres també que m'escolteu. Per damunt de tot, i passi el que passi, com a església, fora de l'església, dintre de l'església, el primer món, el tercer món, el mil·lenni que ve... Esperança, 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 esperança. Vostè diu que cada dia ben viscut fa una vida. En aquest dia ben viscut no hi ha mai un raconet per l'enyorança? L'enyorança de la terra que el va veure néixer, que aquesta llengua, per aquesta llengua que ara mateix parlem... El que passa que no és aquella enyorança, d'enyorança es mor, oi? D'enyorança es viu. Esclar que tinc enyorança de Catalunya, i vull dir, i ben concretament, fins i tot el romànic, el pa amb tomàquet, el Llobregat, la família, Sabadell, el meu primer amor pastoral, el Mediterrani, que és diferent, el Pirineu, Núria, què sé jo, Montserrat, esclar que sí. I sentir parlar per tothom, en català, sí.
Però, repeteixo, és una enyorança madura, també, madura la paraula, oi? Que l'he incorporada a la meva riquesa cultural d'aquests temps posteriors. No? Una enyorança, em sembla que en comptes de llançar-me enrere o de parar-me, em llença endavant. Carreguem-ho tot, no? Allò que deia, l'Araguaia ple de llobregats, no? El Brasil, l'Amèrica Llatina, plens de Catalunyes. Seria això. Plens de Catalunya. Madura la paraula. De veritat, no pensa tornar mai més a Catalunya? Fa 31 anys que no hi va. I ja hi soc. Jo he dit alguna vegada, tinc un vers en castellà que diu: no voy, va mi palabra. ¿Qué más queréis? Os doy todo lo que yo creo que es más que lo que soy. Us dono les meves causes, modestament també, potser el meu testimoniatge, la meva passió per aquestes causes, què més voleu? No tornaré, no. Potser m'hi portaran, però de part meva no. Ja hi som, vosaltres sou aquí, el món és gran i és petit. Abans deien que el món cabia un mocador, no? Certament el món cap al cor, no? I el cor d'un missioner hi ha de cabre al món, hi ha de cabre a Catalunya, evidentment. Vosaltres veniu, tant se val. Ni quan es jubili? D'aquí 4 anys? Per diferents motius. Mira, vaig fer l'opció i ara hi hauria un altre motiu. Estic parlant per la televisió fent de figura important. Em fa gràcia quan diuen que sóc un català universal. Jo tindria ara por i em trobaria malament de fer de vedette, no? Un sopar i un altre sopar, un homenatge, un altre una medalla i una altra medalla. Mira, ja ens entenem, ens trobem, ens sentim, coneixeu les meves causes, la passió gran de la meva vida. El món és nostre. En queden moltes coses al tinter, senyor Pere Casaldàliga, moltes coses al tinter, però hem de posar el... No sé, ara mateix se m'acut què pensa vostè de l'avortament, del celibat. Mira, la natura té un ordre, té una llei, té una harmonia, s'ha de respectar. Però evidentment que anem coneixent cada vegada més els secrets de la natura, la ciència canvia, es contradiu, no? La ciència ara és molt menys dogmàtica del que era. Ara diu, de moment, la hipòtesi tal ens serveix. Jo, com a cristià i com a bisbe, puc tenir una claretat i unes exigències que potser no puc imposar. Jo sóc contra l'avortament en principi, sóc contra l'eutanàsia, sóc contra la pena de mort, evidentíssimament, no? Ara, jo no engegaré l'infern a una dona que avorti, que sempre em dirà, vostè no és dona, vostè no ha passat per aquesta experiència. I jo li diré, filla, salva aquesta vida. Si em diu, no l'he salvat, jo li diré, ets una criminal, no. Diré, mira, Pau, confia en Déu, aquella vida també és a les mans de Déu. Con respecte al celibat, jo el respecto, el visc, em sembla que l'he viscut bastant dignament al llarg de la meva vida, tot i que he tingut enyorança d'una família, encara no fa gaire vaig fer un sonet parlant d'això, no? No haver fet l'amor, no hauré donat nom a ningú, no tindré descendència. I pregunto a Déu si l'he estimat amb ell i si li he deixat que ell donés el seu nom a la meva vida, que això és el més important. Ara, jo sóc a favor del celibat optatiu. Seria més lliure, més madur, madura la paraula també, i el poble hi creuria més.
amb un celibat optatiu lliure. I hi ha gent que té vocació de sacerdot i no té vocació de cèlibe. I jo estic segur que el celibat serà un dia optatiu. I estic segur que un dia les dones seran ordenades a l'Església, estic segur. Pere Casaldàliga, en el programa Paral·lel, acostumem a dedicar uns minutets a la poesia en cada edició. Vostè, al llarg de l'entrevista, ja n'ha anat deixant algunes de poesies. Jo ara li demano si vostè ens vol fer el favor i l'honor de llegir una poesia o recitar una poesia, la que més li agradi a vostè, de les que ha escrit, de les moltes, moltíssimes que ha escrit. El que més m'agradi, el pare, tu saps, i la mare s'estimen tots els fills, fins i tot els esgarrats, encara més, no? Ara, com que parlem amb els catalans, i jo parlo de lluny estant, no? I m'has parlat de l'enyorança. I jo em sento molt català, però em sento cada vegada més mundial, també. I jo sóc també paral·lel a l'altra mundialitat, no? Perquè voldríem viure la mundialitat de la solidaritat. Us diré a vosaltres, catalans i catalanes, no? Gent de casa meva, Nissaga Pairal. Un poema que vaig fer quan preparem aquell llibre, encara avui respiro en català, que és un vers. Potser aquest poema és oportú en aquest moment de la mundialització, per un cantó, i per altra banda de l'afirmació de les autonomies, de les nacionalitats. Som i serem. Temps era temps i ho serà sempre. Si som nosaltres fent el temps, canviarem la nostra casa, però serem la nostra gent. Volem que els pares siguin avis, però que deixin a llurs nets lliure el camí per a refer la pàtria, neta la llengua d'enyorants retrets. Conservarem les àvies dèries, no ens deixarem per rebregar, però viurem de cara als somnis perquè l'ahir sigui demà. Viurem de cara als pobres de la terra perquè no es digui mai que els van matar. I escoltarem totes les llengües perquè s'entengui el català. Serem lleials al seny i a la guspira. Abrandarem la fe i colgarem la por. Som i serem encara i sempre i nova la dolça Catalunya aspra que Déu ens du. Pere Casaldàliga, els indis Tapirapé, que vostè tant coneix, són dels llocs on enterren algú dels seus. Sàpiga, deixi'm dir, monsenyor Pere Casaldàliga, que són molts els catalans, molt més dels que vostè es pugui arribar a pensar, que sempre seran del lloc on sigui vostè. Gràcies, de veritat, per tot el que ens ha ensenyat i gràcies per haver-nos concedit també aquesta entrevista. Gràcies. Gràcies per l'oportunitat de parlar amb el cor obert, no sols la càmera oberta, amb el cor obert, amb la meva gent de Catalunya i amb la meva església.